heu portat taps? Jo porto sempre taps, eh? Ningú, no heu portat públic, heu portat taps vosaltres? Ojo. Atenció. Només caixa. Caixa, caixa, només caixa. Caixa, caixa. Piano. Quatre i fora. Un, dos, tres, i... Fora Bordonera. No, no, perquè... No, ara assajarem fora Bordonera a quatre, eh? Ara conto quatre i tots, clac, col·loqueu Bordonera. Quatre i clac, fora Bordonera. Escolteu. Després us explicarem què és la Bordonera. 4, Bordonera amunt. 1, 2, 3, i... No? 4, Bordonera baix. 1, 2, 3, i... Quasi. Amunt. 1, 2, 3, i... Ara m'agrada més. I 1, 2, 3, i... 3, i... 3, i... Sona més fort quan es puja. Per què? Perquè a sota hi ha una Bordonera que, clac, tensa, eh? 3, i. 3, i. Goliat. Tom, tom, primer tom. Goliat, Goliat. Una mà amb el Goliat, una mà Goliat. Els que teniu una mà, ja està, una mà Goliat. Dos mans Goliat. Tom, tom, tom,
Charles tancat, Charles tancat, Charles tancat, Charles obert, tancat, obert, tancat. Baquetes, piqueu entre les baquetes, baquetes. Un aplaudiment, un aplaudiment. Atenció, batuqueiros, de la dreta i de l'esquerra. Sí? Val? Marcarem quatre, farem això les quatre vegades. Començarem per la dreta, sí? Serà vostre. Bateries, esquerra, bateries, dreta. I farem el tutti. Recordeu que el tutti el farem servir per fer entremig, per continuar, i com a final. Aquest tutti és fàcil. Diu, xocolata pa, xocolata pa, xocolata pa, que bo, que bo, que bo, com. És fàcil, eh? Aviam, torno a repetir i públic ho feu amb mi, eh? Xocolata pa, xocolata pa, xocolata pa, que bo, que bo, que bo, com. Aviam, públic, només públic, eh? Un, dos, tres, i... Bueno, bateries, ells ho han fet a la primera. Anem a fer el tuti amb vosaltres. Sí, grup de batucades també, eh? Tu-tu-tu-tu-pa, eh? Aquest agut. Un, dos, tres, i... Molt bé, ara ho fareu una vegada vosaltres i després el públic. Vosaltres i públic i començarem a fer el tema, eh? Públic, sí, eh? Després d'ells. Bateries, percussionistes, un... Dos, tres, i... Xocolata, pa! Molt bé! Tum, tum. Anem a fer el ritme, sí? Un... Dos, tres, i... Tres. Quatre, última, i nosaltres. I un, dos, tres, i... Dos. Tres. Un, dos, tres, i... Dos. Tres. I última. Un, dos, tres, i... Un. Dos. Dos. Tres. Quatre. Atenció. I un, dos, tres, i... I un, dos, un, dos, tres, i... Dos. Tres. Un, dos, tres, i... Ara vosaltres, eh? No us heu vist. Tres. I un, dos, un, dos, tres, i... Dos. Sí. Tres, i, tres, bé, sí, bé, bé, i, qua, vosaltres, eh? I un, dos, tres, i, ta, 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 ta,
Y un, dos, tres, y dos, tres, y un, dos, tres, y un, dos, un, dos, tres, y dos, tres, y un, dos, y un, dos, tres, y y un, dos, un, dos, tres, fuera. Un, dos, tres, sí. Ara farem només una frase, un motiu, només un, un cadascú, un, a més de quatre, un, dos, tres, i, un, dos, tres, i, un, dos, tres, i. Molt bé, ei, molt bé, anem a fer l'hola, anem a fer l'hola. Sí, vale. Bé, hola, bona nit a tothom, bona nit, Granollers, què tal, com estem? Bé, estem molt contents d'estar tots aquests bateries aquí. Hola, què tal? Per allà darrere, bé? O sigui, en silenci, hola, bé? Penseu que jo sóc de Manresa, val? I el dissabte a Manresa vam fer una trobada de bateries i va anar molt bé. Llavors, jo estic molt orgullós de la meva ciutat i espero que avui marxi d'aquí pensant: hòstia, buscaré pis a Granollers. Clar, tot això depèn una mica de vosaltres. Els bateries ho faran de conya, val? Però la gent és la que sou els importants, de fet sou els importants. Esteu aquí darrere aquestes tanques, rotllo com si fóssim monets, Albert? Doncs això, que el més important és que vosaltres
la gent de Granollers, que segurament n'hi ha de fora, eh? Hi ha algú de fora? I d'on sou, per exemple? D'on sou? De la Roca? Pobret. Es veu que és de la Roca. Bueno, sí que els nous el mireu. Sap greu, eh? No, hi ha gent de tota la vida. No, per sort, eh? Jo soc de Manresa. Bé, començarem amb un tema que es diu Hola. Hola? Mira, a Manresa no va sortir tan bé això. Hola? Hola! Molt bé, doncs farem un tema que es diu Hola. Hola? Hola! I l'Albert us l'explicarà. És addicte a l'heli. Espera. És addicte a... Crec que era així, eh? Hola. Hola. Ara farem una cosa amb tot el públic. És el moment de fer una mica... Ia, va marxant. És el moment d'aprofitar, ja que esteu tots aquí, vaig agafant edat, deixo l'edat del pavo, vaig canviant la veu, eh? I farem una mica de body percussion. M'hauries d'aguantar el micro, per això, perquè és que no tenir peu... Val? Aviam, això, clar, pels d'aquí... Ja està, ja sóc jo, un altre cop. Pels d'aquí darrere també. Després vosaltres feu la traducció rítmica del que hi ha escrit en el Hola, eh? És molt fàcil, heu de participar tots. Hem de fer servir peus, mans, pit i això. Aviam, fem tot això. Sí, no? Això ho tenim tot, eh? Això. Sí? Vale. És fàcil. Es tracta de fer això. Sí, aquí se'm sent. Bé, sí, vale. Públic, eh? Atenció, públic, eh? Hola, com estàs? Com et dius, Josep? És això, anirem per parts. Anirem per parts, eh? Primera part. Hola. Fàcil, eh? Un, dos, tres i... Hola! A Manresa ho vam fer millor, eh? Primera part, després. Com estàs? Tres palmes, eh? Hola, com estàs? Hola, com estàs? Hola! I ara, com et dius? Pit, pit, palma. Pit, pit, palma. Com et dius? Sí, tres parts. Hola, com estàs? Com et dius, eh? Un, dos, tres, i... Hola, com estàs? Com et dius? Molt bé. És el moment de relacionar-se amb el que tens al costat. Igual t'interessa saber com es diu per després saber què, eh? És una excusa. Per tant, és... Hola, com estàs? Com et dius, Josep? O Manelet. O el que sigui, eh? Pit, clic, palma. Un-xic-pa. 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 Aviam, aquests dits no sonen gaire, eh? Vale, això. Anem a fer-ho sencer. Faig jo sol i després tots vosaltres. Tres, i... Hola, com estàs? Com et dius? Vull sentir els noms de cadascú de vosaltres. Jo sé, clar, no em dic Josep, però bueno. Hola, com estàs? Com et dius? Albert. Dos cops seguits, eh? Un, dos, tres, i... Hola, com estàs? Com et dius? Molt bé, dos cops seguits més, amb més... Perquè si no l'Ernest dirà que Manresa va sortir millor, eh? Dos cops més. I enganxeu de seguida vosaltres, eh? Tum, tum, cha-ta-ta, tum-tum-ca, tum-ps-ca, tum-tum, cha-cha... I anem, ja ens enganxem i ja veurem què passa, eh? Públic, dos cops seguits, eh? Un, dos, tres, i... Hola, com estàs? Com et dius? Merda! Hola, com estàs? Com et dius? Merda! Ara farem silenci i ho faran tots ells d'un altre cop, eh? L'últim. Preparats? Hola. Com et dius? Hola, com estàs? Com et dius? Merda!
Dani. Hola. I ara nosaltres. Anem a fer dues vegades, tots a l'hora, bateries i gent, sí? I ho deixem, dues, Quan jo digui, sí? I hola, com et dius? Hola, com et dius? Martí! Última, hola! I parem, Un fort aplaudiment per tots vosaltres, moltes gràcies. Nois, anem al go? Go! Go! Un, dos. Ara, aquest bombo clar, Cum, cum, cum. Cum, cum, cum. Aquesta part clar, quan jo digui, fora, Un, dos. Un, dos, tres. Queda d'aquí. Fiqueu fluix, no? Jo no ho sento. Ens hi enganxem, sí? Un, dos, tres, i... Quan jo digui, fora, Ho sento, sento dir-vos que ell, mira que piquen fluix, però us guanyen. Us aneu adonant, no? Fem-ho tots junts. Sí? Un, dos, tres, i... Val. Anem a fer el primer trec. Anem-lo a fer, però de veritat, convençuts del que sabem fer-lo, sí? Primer break, Número 1. 1, 2, 1, 2, 3, i... Us ha agradat? Ha sonat una mica fluixet, no? Una mica com amb por, oi? Fa que no, Albert? Fem-lo més convençut, sí? Un, dos, tres, i... Bé. Aquí m'agrada, t'aplaudiu. Perfecte, ho han fet bé, oi? No us estaran regalant coses, no? Tot és de veritat, Nois, nois, anem a fer un crescendo a semicorxeres, sí? Dos compassos, sí? Recordeu el piano, que hi ha un pianista aquí, Piano, hi ha un pianista. Hi ha un pianista. Hola, pianista. Va, n'hi ha dos. Tu també? Dos, sí. És que a l'assaig només n'hi havia un, perdona, Anem a fer el crescendo, sí? Comencem a poc i anem creixent. Dos compassos, semicorxeres. Un, dos, tres, i... Molt bé, no? Ara farem una cosa. Farem el mateix crescendo, però el primer compàs, els d'aquest costat, fareu silenci. I el faran els d'aquest costat. El primer compàs. I el segon el fareu vosaltres i tornem tots a ritme. Serem capaços? Sí? Penseu en el piano i vosaltres heu de créixer el més, sí? Vosaltres silenci, comencem creixent-lo, sí?
Un, dos, tres. Ha sigut una mica fluixa l'entrada, eh? Ha semblat com quan toca la meva mare. La meva mare no ho fa del tot malament, però... Anem a provar, sí? Feu el compàs, només el primer compàs, ells segueixen, sí? Un, dos, un, dos, tres, i... Silenci. Puta! Ara que ho tenim tot tan bé, anem a fer el segon break, sí? El tenim tot clar, segon break, sí? Albert, el tens clar? Torna-hi. Un, dos. Un, dos. Un, dos, tres, i... Les entrades! Tornem-ho fent, sí? Un, dos, tres, i... Aplaudiments, aplaudiments, ho han fet molt bé. Ara que ja hi som a tot, anem a fer el tercer. Tercer break, sí? Albert? Un, dos, tres, i... Tornem-ho fent. Un, dos, tres, i... Va, ja anem a fer l'últim, anem a fer l'últim. Penseu en els quatre Charles del final, sí? Un, dos, tres, i... Aquest és difícil, un aplaudiment, no? Tornem-lo a fer, que el cabell vint com és, sí? Un, dos, tres, i... Aquí! Molt bé, nois, anem a fer un crescendo que marxem, sí? Dos compassos, tots junts, eh? Piano, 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 recuperem, recuperem. Un, dos, tres, i... Bé, nois, ara em sentiu bé tot, sí? Anem a fer una mica piano, una mica fluixet, fluixet. Ara, els que no sabeu massa com és una bateria, el peu dret, dic el peu dret perquè avui tots som dretans, no hi ha cap esquerrà. Ara no hi ha cap esquerrà? Ah, sí, hi ha un esquerrà, però és heretge i toca amb la dreta. A la dreta hi tenim una cosa que es diu el bombo. Deixeu de tocar el bombo, fora el bombo. Es nota, eh? Ara fem-ne un bombo, fem-ne un bombo, quan jo sigui. Un, que ara! Ah, el bombo. Fa feina, eh? Fa feina el bombo, eh? Sí, però no ho fem? Un, dos, tres, i... Tornem-hi! Tornem-hi! Mola, eh? Doncs això és un bombo. Ara el deixem de fer. El més curiós és que a la mà esquerra toquem una cosa que se li diu caixa. És la nostra caixa. La que no ens roba els diners. Era la que ho he dit fàcil, eh?
Però és veritat. Doncs ara deixarem de tocar la caixa. Fora caixa, ara! Ara ens hem quedat amb una cosa que es diu Charles o hi-hat. Tornem a fer un cop de caixa. Ta, sí? Un. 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 Bombo. Aquí. Mola, eh? Ara només ens quedem els Charles. I quan digui quatre fem silenci. Un, dos, un, dos, tres i quatre. I ara, si fixeu, i si fixeu, no toquen res. Capitxe. Dues fileres, sou A, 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 B, B, eh? Recordeu, A, sou greus, timbal els goliat, B, sou caixes, eh? Els A teniu 4 compassos de dibuix i ells en tenen 8, eh? Comencem primer amb les As. No ho fem-ho molt ràpid. Cu-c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 u. Cu-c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 u
Un, dos, tres y... Dos. Cinc. Atenció, eh? Sis, vindrà el canvi. Set, últim compàs. Un, dos, tres i... Cinc, tutum. Dos. Tres. Quatre. Volia. Cinc, tutum. Dos. Tres. Quatre. Un, dos. Progressió i blanca. Tum. Corxera. Corxera. Un, dos, tres, sí! Atenció, atenció. Vosaltres us quedeu fent el patró. Vosaltres farem silenci i farem tota la progressió. Fareu les blanques, fareu les negres, fareu torceres, farem les semis, mirem el ritme i només es queden ells. Un, dos, un, dos, tres, i... Atenció a la progressió, blanques, eh? Un, dos, tres, i... I somnis tots, eh? Un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, i... El mateix, creus que deu ser en el grup vosaltres, silenci la resta. Fareu blanques, negres, torceres, semis. Un, dos, tres, i... No està mal, per fer de blanes, no està mal. Atenció, blanques, i un, dos, i un, dos. Tots farem les semis. Un, dos, tres, i... Ara farem la progressió i fora. Blanques, negres, torceres, semicorceres, fora. Quan comencin les blanques, tothom silenci. Blanques, negres, torceres, semicorceres, i ho deixem, sí? Un, dos, tres, i cap! Va, que sou els últims! Ai! Això Manresa va sortir, dius? Aviam. Anàvem molt bé fins aquí, eh? Sempre hi ha un moment que l'espectacle baixa. De veritat. Ha sigut ara. A la Roca no hem vingut mai. Jo a la Roca no ho sé com ho faríeu. Però això Manresa, en sèrio, eh? Era com... No, no, Manresa diví. Anem a fer les blanques. Blanques, negres, corxeres, semicorxeres sense córrer. Un, dos, tres, i...
Aplaudiu més fort que ho han fet bé, va. Ara la col·laboració del públic és molt important, molt, molt, molt important. Perquè necessitem una persona que tingui una ampolla d'aigua. Algú té una ampolla d'aigua? Allò semiplena? Oh, oita, que és guapa aquesta noia. És semiplena o és semibuida? És semiplena per mi. Soc superpositiu. Si fa un xerruc, tampoc té res. Té el tap, eh? Porto el tap? Sí, vale. Anem a fer l'ampolla, eh? El ritme de l'ampolla. Pots posar-me aquí, perquè igual no se sentirà. Avui m'ha tocat de fer de peu de micro. És l'hòstia, eh? Ara faré un joc amb l'ampolla que us han fet tots els que fan de Pet 5 en amunt, pràcticament. Eh? Això ha sortit en una pel·lícula, això que faré jo ara. Això que faré jo ara ha sortit en una pel·lícula i tothom, tots els nens... De fet, un alumne m'ho va ensenyar, eh? Tot s'ha de dir. Ells faran la traducció del ritme aquest amb la bateria. Aviam què us sembla. Un, dos, tres i... Bé, farem quatre vegades, vale? És que m'hauries d'amplificar. Ja sé que tens ganes de tocar, però és que ens falta el peu de micro. Gràcies, Ernest. Ho torno a fer, dues vegades. Vosaltres dues vegades. Dos vegades, dues vegades, i després jugarem. Aquí us quedeu aquestes dues línies amb el grup de l'ampolla. Sí, ara pots tocar, gràcies. Aquí canviarem de grup, farem silenci, eh? A les 4 farem silenci. Vosaltres us quedeu. Un, dos, i un, dos, tres, i... Feu grup, eh? M'és igual el que feu, però hem d'anar a tots a tempo i amb la rotació, eh? Podeu fer... ojo! No. Estàs còmode aquí, sí? Sí? Sí. Un, dos, i un, dos, tres, i... Continueu amb aquesta inspiració vostra, és igual, eh? Continueu, eh? Ara farem silenci aquí. Un, dos, tres, i... Conto quatre, parareu entre de vosaltres. Un, dos, tres, i... La diferència de fer una cosa endreçada a la diferència de deixar libre albedrío. Ara us enganxeu vosaltres amb ells. Un, dos, i un, dos, tres, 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 tres. Ara vosaltres us deixarem rient de suelta, eh? Farem quatre, fareu silenci i es queden ells. I un, dos, i un, dos, tres, i... Ara vosaltres fareu el grup que vulgueu. Manteniu la pulsació, això sí, eh? Vale? I un, dos,
Y un, dos, tres, y... Continueu. I fora, eh? Un, dos, tres, i... Això passa, això passa, això passa. Quatre i entreu. Un, dos, tres, i... Un, dos, tres, i... Tum tum ta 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 tum tum ta tum tum ta tum ta. Ara comptaré quatre i fareu el ritme amb la boca, sense tocar. Vale, aneu pensant que tum tum ta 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 tum tum ca tum tum ca tum ca, vale? Sense vergonya, eh? Atenció, però sense tocar, eh? I un, dos, i un, dos, tres, i... I a la propera toquem. I un, dos, tres. I fora. I un, dos, un, dos, tres, i... Moltes gràcies. Potser està una mica marejada, però crec que te la pots veure. Com et dius? Lucía, un fort aplaudiment per la Lucía, que ens ha cedit l'aigua. Ets de Granollers? També tens sort. Aquí ningú és de Granollers, tu. No hi ha ningú de Granollers? Sí! Pensava dir que aquests estan tots treballant. Es treballa molt aquí, eh? Ho sé, ho sé. Per això vaig marxar. Ja. A mi m'han dit, vols venir a viure a Granollers? Es treballa. Dic, ara, què dius? No ho he fet mai. Claus Tullic. Aviam, com que aquí a Granollers tots treballeu, tots teniu casa, no? Si més no, de lloguer o de la caixa. No, tots teniu... Per tant, si tots teniu casa o cotxe o moto o bici, tots teniu claus. Ensenyeu-me les claus. Teniu claus, no? Claus? Aquestes claus, aquí n'hi ha un que en té moltes de cases, sona brutal. Tu, no t'amaguis ara, tens moltes cases, eh? Aviam com sonen? Aquí sentim més claus, eh? Més claus? Aquí. Després ho farem tots de ritme, eh? Ara podeu remenar. Més, més? Més claus? Ara comença a sonar. Ara comença a sonar més, eh? Comença a sonar. M'agrada, m'agrada. Més claus? No tens casa. Ah, les té ella, la casa. Ella és la que mana, no? Claus? Més claus? No teniu claus? Us han d'obrir? Jo deixaria les meves, però tampoc no són. Molt bé. Vis, vis. Jo em dic Ernest. Què tal? Jo, Josep. Ah, no, Albert. Albert, Albert. Què tal? Ara farem un ritme amb el públic. No el fem amb baquetes. No el fem amb baquetes. Ho farem amb les mans. Carles amb la mà dreta, caixa amb la mà esquerra, perquè si no, no se sentiran les claus, eh? Guardeu les baquetes, guardeu-les, guardeu les baquetes. Aquest, i el break seria el tun-tu-ca-tun-xa-ta-tan. Sí, ho fem a la caixa, el fem a la caixa, no anem a les timbales, eh? Amb les mans, vale? Tun-tu-ca-tun-tun-xa-ca-xa-ca-ta. Anem a provar, sí, amb les mans? Un, dos, tres, i... No, no, m'agrada el gorro. M'agrada el gorro. Sí, exacte. Sí, fem la mà del Charles, eh? Fem la mà del Charles normal, eh? Exacte. Molt bé, gràcies. Vale. Oh, aquestes macos, sí. Clar, Claus, Santa Claus, el Renos, mira, ets, oi-te'l. Ho hem lligat tot, molt bé. Ara intentem, públic, amb les claus, anar a ritme, val? Heu d'intentar fer... Sí, sí. I ja està, eh? Per tant, comptaré quatre. Un, dos, tres, i... Sí, sí, dos. 3 i 2 3 i 2 3 i 2
3, y... Vale, força bé, força bé. Ara intentem fer-ho amb vosaltres, eh? Fem... Chum chum ca chum chum chiqui chiqui chi dos cha cha cun cu chiqui chiqui chi. La tercera ja entra al públic, vale? Per tant, no feu les corxeres del bombo. El bombo el traieu, eh? Perquè el bombo seran al públic amb les claus. Dos de bateria i dos més, públic i bateria sense bombo. Ells són el bombo, eh? És un bombo una mica especial, eh? Són les claus. Anem a provar, veiem què passa. Bateries. Ja us aviso, eh? Públic, us aviso. Us aviso, eh? Un, dos, tres i bateries. Segona, preparat. Un, dos, tres i... Xi, xi. Fora bombos. Ara millor. Conto 4, entren bombos, marxen claus. 1, 2, 3 i... Fora claus. No hi ha claus. M'he quedat tancat fora de casa. Recuperem claus, conto 4, fora bombos, entren claus. 1, 2, 3 i fora bombos. Dos cops, eh? Xixi. Sushi. Xixi. Sushi. Dos cops. Xixi. Intenta tocar més fluixet encara, claus no, eh? Xixi. Sí. Xaca, xaca, xaca. Xaca, xaca, xaca. Xaca, xaca, xaca. Ojo a tempo. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Quatre i entre bombo. Un, dos, tres i... Fora claus, bé. Ara farem un compàs sencer de claus. Van un compàs sencer. I silenci de bateries, eh? 4, fora bateries, un compàs, compàs sencer de claus. 1, 2, 3, i... 3, i... I tornarem a provar, eh? Més convincents aquestes claus, eh? Tot un compàs, eh? 1, 2, 3, i... 1, 2, 3, i... Eh? Dos compassos de claus, dos compassos. Un, dos, tres, i... Un, dos, tres, i... Un, dos, tres, i... Quatre, fora bombos, entren claus. Fora bombos, entren claus. Bueno, què, nen? Un, dos, tres, i... Claus. Anem fent pianos, pianos. Aquestes claus, més, més claus. Martí, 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 sisplau. Xin, xin. Xin, xin. Xin, xin. Xin, xin. Xin, xin. L'última. Un, dos, tres i... Ah, bueno, voleu fer més? No, fem més. Volia deixar el públic sols amb el xin-xin, per això he dit última, eh? Hem d'estar atents, eh? Quatre fora bombos, anirem morint i quedarem al públic, eh? Amb el xin-xin. Fora bombo, un, dos, tres, i públic. Ara torno, piano, anem baixant volum. Es quedarà el públic sol amb el xin-xin. Nosaltres ja parem, eh? Xin-xin. Xin-xin. Última, eh? Un, dos, tres, i... Bé. Histèria, histèria. Anem a fer el paper histèria. Qui tingui paper histèria, eh? El pel·lida que hem escoltat abans. Ara sentirem un tema. Un tema molt curt, d'un minut i mig. On no sona la bateria, és un grup que es diu News,
Mius, el toca una amiga meva que es diu Emanuele Capletta, que es de Canadá, que ens agrada molt, es molt simpática. Val? Toca ella, pero claro, no la sentirem. ¿Vale? 2046, sí? Ah, més volum, ¿eh? Sí, ojo, recordeu que hem de tocar fluixet, que es un tema amb molta distorsió y costarà, us animareu molt perquè us estan mirant tots y marxarem de tempo. Ojo, que la bateria no sona. Sí que hi ha la lletra, una mica això, hem de seguir la cançó aquesta, ¿eh? Atenció, ¿eh? Toques tu a dalt, ¿eh, Ernest? O toques aquí? Aquí, és a dalt, no ho sentiràs. Toquem fluixet, ¿eh? 1, 2, 3, 1. Al costat, quasi ho hem aconseguit, és difícil, això és un aplaudiment, sí. Anem a fer el timbaler, sí? Grup A, grup B, sí? Tenim clar? Anem a fer els goliats aquí, les caixes aquí, sí? Això és un tema que ens agrada molt a l'Albert i a mi, d'un bon amic nostre que es diu Xavi Camp, i el tema es diu el timbaler del Bruc. Sabeu qui era el timbaler del Bruc? Doncs hauríeu d'estudiar una mica més, perquè era important, per nosaltres. Jo tampoc sé qui és. No, en sèrio. Timbaler del Bruc. Grup A. A. Grup B. Sí? Xa. Clar, sí? A veure. Recordeu que la part de la sardana, xan. Chan, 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 chan. Podeu pujar aquí dalt a fer solos. És el vostre moment de glòria. Val? Us aixequeu, pugeu a dalt, feu un solo curt. Vale? Anem pujant, sí? 2046 el primer? Molt bé, molt bé. Així, trencar el gel és el que costa. Bueno, molt bé, molt bé. Vale? Es tracta de que pugeu una mica, feu una mica solo. Fer solo no vol dir fer moltes notes. Fer un solo vol dir faig un solo. Un solo pot ser xa. Ja està, i et quedes amb... He fet un solo, eh? Vull dir, no teniu que fer 1000 cops per segon quan pugeu aquí dalt, eh? Tum, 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 xa. Tum, sí? Tum, tum, xa. Un, dos, i un, dos, tres, i... Piano, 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 piano. Creciendo, creciendo, creciendo. El moment de glòria ha arribat. Senyor, sí senyor.
Has arrencat un aplaudiment, molt bé. Tens, tens baquetes. Com no, el noi de Blanes. El noi de Blanes, sí senyor. Nascut entre Blanes. Sí. Sí, així és. Es va pescar a Blanes, home. Sí, sí pesquen a Blanes.
Molt bé. A Manresa no van sortir tants, eh? Continuem, eh? Tornem a la part, segona part, que és repetir el mateix per arribar a aquells quatre compassos on hi ha aquell cop de baqueta, parche, plat. Sí? Txan, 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 txan. Un, dos, sí? Tum, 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 ca, val? Un, dos, i un, dos, tres, i... Baqueta, con... Caos, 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 arriba el caos. Dos, tres, cuatro, bé, com quasi tota la vida, i dic quasi tot, tot té un final. M'ho he passat molt bé, eh, Granollers? Sou espectaculars, brutals. Les claus, fent palmes, fent... coneixent-vos, hola, què tal? Hola, demà us llevareu i direu, hola, com estàs, com et dius, jo Ernest, i tu? Josep. És mentida, es diu Albert, ell és de Tordera. Un fort aplaudiment per l'Albert de Tordera. Ai, merda. Ai. Hi ha algun menor? Això no es diu. Ni a casa. No em miris així. Llavors no diguis, saps que ho diu aquell noi tio de les bateries? No. Jo aniré a l'infern, eh? Soc de Manresa i no puc fer-hi res. Bé, va, doncs això, tot té un final i aquest és el nostre final. Anem a fer el funk? Sí? Sí! I ara els d'aquí, els de la meva esquerra, ho matarem això. Vosaltres continueu, eh? Continueu amb el grup. Sí? Sí?
Silenci quan jo digui, eh? Un, dos. Un i dos. Un, dos, tres i... Ei, jo no he parat de ballar, per què heu parat? Els d'aquí, així m'agrada. Aquests que van de blanc, aquests... Això sí que ho porten, ho porten. Nois, anem a fer la resposta, sí? Cun-cun, sí? Cun-cun, sí? Un, dos, tres, i... Nois, ara pararem, eh? Els d'aquí pararem, vosaltres seguiu, eh? Podeu ajudar-los, eh? Ho estan fent molt bé i nosaltres anem a fer la resposta d'ells, sí? Pum, tacatacatacatà. Tacatà, sí? Ho tenim clar? Un, dos, tres, i... Molt bé. Està sonant prou bé. Ara ho farem fluixet, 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 molt fluixet. Aviam, veig una noia molt guapa, una nena molt guapa. Tu, la que et poses la mà a la boca, sí? Aviam, que tothom et miri, que ets molt guapa. Val, doncs a partir de la noia, i n'hi ha una altra al seu costat també molt guapa, mira, ara segur que sou amigues, però us separeu. Separeu-vos un metre, un metre. I els de darrere teu... Ui, hi ha una senyora allà, hola, què tal? Mira, s'ha posat amb els de la dreta. Les dretes malament, eh, senyora? Bé, ara vosaltres sereu l'equip A. L'equipo A. Molaven, eh? Vosaltres sou l'equip A. I vosaltres sou l'equip B, que també mola. Però ara ve un moment d'aquells de demostrar si val més la A o la B. La cosa és molt fàcil, només heu de fer... Ei! I prou. Ei! A Manresa ho van saber fer. Ho dic perquè, saps? La cosa és molt fàcil, és... Ei! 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 Val? D'acord. Començarem pel costat esquerre. Ho heu de fer molt fort, és a dir, hi ha premi. Sí? Ei! Molt bé, d'acord. Grup B, grup B. Ho han fet molt bé ells. Ho dic perquè si voleu marxar contents de casa de dir he guanyat i coses que es fan, no? Sí? No em miris així, dona, que tampoc t'he fet res. Cridaràs, sí? Ara vosaltres... De moment guanyeu, eh? Fora. Un, dos. Un, dos, tres, i... Molt bé, tots vosaltres ho heu fet molt bé. Molt, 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 molt. Salta, salta, salta a la tanca. Que m'ajudaràs, salta.
¿No vols ajudar-me? No vol ajudar-me. No vol ajudar-me. Qui em vol ajudar? Mira, la noia que m'ha deixat tots els gorros aquests meravellosos, que jo no sé si tens polls o no, eh? Vull dir, si arribo a casa et buscaré, eh? Vine amb mi. Vine amb mi. Ara sí, marxem. Com et dius? Alba. Es diu Alba. Com et dius? Alba. Ara sí que es diu Alba. Ets de Granollers? Sí. Ei, n'he trobat una de Granollers. Blanes. Blanes, què et sembla, eh? Molt bé, doncs l'Alba, ella que és tan guapa, ens farà el final de festa. A veure si s'acaba és culpa d'ella. Jo m'ho trec tot de sobre, saps? No, no passa res, Alba. Et seguiran estimant igual, segur. Tens la teva mare per aquí? Aprofita per saludar-la. Hola. Qui és la mama? Hola, mama. Després vinc a sopar jo també. Fem que pugi. Sí, sí? Puja dalt. I l'Albert t'ho explica el que has de fer. Bé, doncs res, un plaer. Gràcies a tots aquests fenòmenos. Moltes gràcies a vosaltres, perquè realment vosaltres sou els artistes. Moltes gràcies a tots aquests blancs. Moltes gràcies als que hi havia per allà. Moltes gràcies als de verd. Moltes gràcies a l'Albert. Moltes gràcies a aquesta gent que hi ha aquí a terra asseguts, que sembla que demanin res, però són de puta mare. Moltes gràcies per tot, nois. Albert. Albert. Ho tenim? Sí? L'Alba ho farà bé? Això és un final de festa, eh? Apoteòsico. Ni el McLari. Sí. D'acord. Això és una novetat. Representa que ara vosaltres farem això que ens agrada tant, que és fer soroll. Fer soroll d'aquest de fer soroll. I com a final de festa, l'Alba, quan bonament vulgui, i quan la seva mare el deixi, mare, la deixaràs, no? Bé, quan l'Alba vulgui, llançarà la pilota amunt. Quan aquesta pilota toca terra, tots callem, vosaltres aplaudiu i marxem cap a casa. Sí? Moltes gràcies a tots. Soroll! Ara vinc a viure. M'hi vols? Serren de plats, eh? Seu, Ernest. Sí? Ara sí, eh? No perdeu vista l'Alba, eh? Ja! Alba, una cosa. Molt bé, gràcies a tots. Gràcies a tots vosaltres. Sense vosaltres no és possible, mai millor dit. Un fort aplaudiment per vosaltres mateixos. Aplaudiu-vos. Aplaudiu-vos vosaltres mateixos. Molt bé. Gràcies, públic. Ja sabeu, una altra cosa més a fer amb les claus. Gràcies. Gràcies a tots, eh? I visca la Festa Major de Granollers. Visca la Festa Major de Granollers. Visca la Festa Major de Granollers!